El meu fill va morir a la carretera en un accident de trànsit. El món se't cau damunt. Quan ho sents a prop és quan te fas la pregunta, per què? I per què a nosaltres? I per què amb ell? I quan comences a baixar del núvol és quan comença el dolor de veritat, és quan veus que no te'n sortiràs tu sol. Qui pot necessitar aquest servei? Llavors ho vaig comprendre quan vaig perdre el meu fill. Si comprens i acceptes, tornes a estar a l'equilibri.